Bé, a nosaltres ens acostuma a agradar portar coses al ple que es puguin aplicar bàsicament des de l'Ajuntament. Aquí només hi ha un punt en aquesta moció a nivell local, que és que es continuï fent en base al que s'ha anat fent fins ara pel que fa a pobresa energètica i que s'aprofiti tot allò que surti i que es pugui aprofitar des de l'Ajuntament que es faci. Però creiem important portar aquesta moció al ple i vull agrair d'entrada tota la predisposició de tots els grups, perquè crec que s'ha fet un exercici de generositat per part de tothom, s'ha deixat al marge estratègies i partidismes i s'ha oblidat que estem en un context electoral i per tant vull agrair a tothom aquest esforç, que no s'hagi entrat en aquest nivell de politiqueig, sinó que s'ha treballat per assumir un acord en una cosa que és molt important i és ja tenim molta gent afectada, molt vulnerable pel que fa a pobresa energètica. Un tema que en aquestes dates que estem vivint ara, en la qual el fred ja es nota d'una forma considerable, doncs creiem que era molt important. Com deia, només hi ha un punt que afecta pròpiament el tema local, però creiem que era important fer constar que l'Ajuntament de Viladecans demana al govern i demana a l'Estat que es continuï fent front, que es prenguin mesures, que es prenguin partides pressupostàries per tal de combatre aquest problema que és molt seriós. Nosaltres no podem deixar de dir que aquest tema al Parlament s'ha treballat des de fa molt de temps. Hi ha hagut 3 processos, un primer decret que ve del debat de pobresa que es va fer al Parlament. Aquest decret va estar suspès pel Tribunal Constitucional, després es va mirar via, ja que s'estava debatent la llei de consum, on també s'estaven incorporant temes d'habitatge, doncs es va incorporar aquest tema a través de la llei de consum. Aquest fragment de la llei també va ser suspès pel Tribunal Constitucional. Per sort, vam tenir la sort que hi havia una ILP en tràmit i es va aprofitar aquesta ILP, que de moment no ha estat suspesa, però que està en un stand-by, podríem dir. Fins d'aquí uns mesos no declararan si s'ha suspès o no. Mentrestant, s'ha fet tot el que s'ha pogut i creiem que el fet que una ciutat com Viladecans, que tenim una població que ho està passant malament, doncs és important que una població amb 65.000 habitants assoleixi un acord tan ampli i digui, senyors, no s'oblidin que això és un problema real de la gent, prenguin mesures i facin el que sigui necessari per fer-hi front. Res més, moltes gràcies.